Hola, què tal? Soc en Chungman i avui hem vingut a visitar els nens i les nenes de l'escola Les Planes de la Llagosta. Acompanyeu-me! Ja fa dies que no m'explico, ja fa dies que no miro, com m'he ficat en aquest lío, aquest sentiment és massa nociu. És una escola que ens estimem molt, és una escola amb una trajectòria ja de 40 anys, i al final potser el que ens identifica més és que volem que sigui una escola per tots i totes, per tothom. I es treballa també molt la diversitat, el respecte, els valors, i volem que siguin infants feliços. I això una mica així, com vol resumir, és el que nosaltres intentem. Menjares és una empresa que gestiona menjadors escolars sostenibles i amb qualitat emocional. Sostenibles perquè la base dels nostres productes són productes de proximitat, locals i en la gran majoria ecològics. I amb qualitat emocional perquè fem un acompanyament no només del nostre equip, sinó també dels infants i les famílies, perquè puguin gaudir d'una manera integral i emocionalment saludable del servei de menjador. Això què vol dir? Que tenim en compte totes les individualitats dels infants, des de l'alimentació a l'atenció que fem també durant el temps d'esbarjo. A l'escola, quan ens van plantejar aquest canvi de menjador, diguem, d'idea de que fos un menjador pues, de proximitat, que els aliments pues, fossin d'aquí, clar, al principi també les famílies va costar una miqueta, perquè això, per exemple, d'introduir la proteïna vegetal també els va costar una miqueta, però després, quan veuen que el resultat és bo, poden venir a menjar o poden provar, nosaltres també ens quedem aquí, al final garanteixes això, que l'àpat principal, que és el del migdia, pues sigui de qualitat. Proximitat total, però molt, de proximitat, tot ecològic, que normalment costa molt de trobar l'ecològic, fresc, o sigui, cuinem tot amb oli d'oliva verge, que és molt important, que amb els preus que estan ara és, vamos, i tenim peix fresc dos cops al mes, i de Palamós, de proximitat de la Llotja. Vull dir que sí, jo estic encantada amb l'empresa. Avui dia, i aquesta escola és un exemple, hem de fer un treball molt intensiu de conscienciació de la necessitat de canviar els nostres criteris alimentaris, especialment a l'etapa infantil, tenint en compte la reducció de la proteïna animal i fomentant la proteïna vegetal i especialment les llegums i els productes frescos, que són la base de la dieta mediterrània. I justament en aquesta escola va ser quan nosaltres vam començar el nostre camí, el 2009. N'hi ha molts d'infants que no els agrada, sobretot als més petits. Però bueno, per això estem nosaltres, perquè sí que com a mínim els hem d'incitar a fer la tasta. I cada dia, a poc, anirà millorant. Una miqueta avui, demà una miqueta més, i els incitem bueno, amb mil històries i cada dia ho fan millor. Menú víbor, sense ou, sense làctic, sense gluten, vegetarià total, musulman, el halal, tot. Crec que és important a l'hora del creixement d'aquests infants i que a vegades no, com que no valorem la sort que tenim de tenir cuina pròpia i que no sigui catering i a més els tipus d'aliments que utilitzem que són tots de quilòmetre zero, de proximitat i que és molt important a l'hora del creixement d'aquests nens. Es pot menjar com a casa. De fet, és no un objectiu, sinó una realitat a hores d'ara per els serveis de menjares. Com aconseguir amb la disposició, l'amor i el carinyo que les cuineres posen en la seva tasca. Amb el seu secret, amb el seu llibre de receptes especials, la matèria primera sempre és la mateixa, una matèria primera de qualitat i de proximitat. La diferència són les mans que elaboren aquest producte i el cor i la disposició que posen aquestes cuineres per aconseguir aquest objectiu. Hi ha una nutricionista que fa un treball molt bo i, bueno, i que una sort que aquí a la Llagosta almenys dos d'aquestes escoles doncs, sabem 100% bueno, que és una dieta equilibrada, que els nens mengen de tot, que ho proven i que a més doncs,
doncs que això facilita també que puguin tenir una dieta equilibrada. Formem un equip, crec que molt maco, i crec que som com una petita família, i això després crec que es reflexa en el nostre tabal amb els nois. Què tal, com esteu? I think about it and she knows it. I wanna let her take control. Cause every time that she gets close, yeah, she pulls me in enough to keep me guessing. Oh, and maybe I should stop inside confessing. Hem aprofitat per explicar als infants què representa el bo Sai d'aquí i hem aprofitat també per explicar-los el perquè dels productes de proximitat, locals i ecològics són tan importants per a la seva alimentació, la seva nutrició i el seu futur com a persones. I això ens ha vingut perfectes perquè ha sigut un aprenentatge significatiu i gràcies al bo Sai d'aquí, al Chuckman, els infants ara són més conscients de la importància que té aquesta alimentació en el seu menú escolar i en la seva vida. Aquest reconeixement és ratificar la feina que fa molt temps vam començar i el reconeixement per una certificació com bo Sai d'aquí, que realment després de mesos d'auditoria han reconegut la feina que estem fent. Per tant, satisfacció, el primer. I després, ganes de continuar treballant amb aquesta línia i millorant el que estem fent perquè som persones que tenim impulsivitat cognitiva i estem tota l'estona pensant com podem millorar el servei. Llavors, aquest reconeixement ens dona forces, ganes i alegria per seguir treballant en aquest camí. Baby,